441A, sí, la divinitat, cosa diva. No deixa de ser un atreviment immens, una gosadia insuportable, que posem la divinitat dintre del model. Quan el realitat de la divinitat és una cosa transcendent, hi haurà divinitat fora del model. Això m'ho dic, no ho creieu, que ho pensi, que no, hi ha gent que diu que això és el com de sotmetre Déu a un model. Bé, de tota manera, doncs, jo crec que més aviat és un acte d'humilitat, el reconeixement de que Déu és tan transcendent que no sabem què és. I quan intentem saber què és, introduïm dintre de la nostra manera de pensar humana. I que, per tant, no sabem de Déu res més que el que com a humans podem saber de Déu, que no és tot Déu, segurament. Perquè si és transcendent vol dir que transcendent l'home. I, per tant, totes les nostres comprensions. Però això està en el model fora, és a dir, la part alta. Doncs hi ha les idees, o les esperits, o les ments, o el que sigui, que et depassen aquesta ment humana limitada que tenim nosaltres. Si algú de vosaltres veu algun atribut de Déu, alguna cosa que aquí no hi és, i que no hi cap, sinó que s'ha d'ampliar el model, ja l'ampliarem. De fet, per exemple, pels moros, pels àrabs, pels islàmics, Déu té 100 noms. En el Corà hi ha com 99 noms. Més un altre que diu que és el que recordi. Perquè depassa tot. Sí. I després en posen 99. En canvi, per exemple, els jueus no en volen cap. En tenen un i només no el pronuncien. Perquè diuen que no es pot dir res. Aquell que no es pot donar. Exacte. Això mateix. Els cristians anem fent una cosa entre mitja. D'uns i dels altres. En tenim uns quants, oi? I anem fent-ne. Això no és com podem. Això és un tema llarg d'explicar, no? Perquè, de fet, aquí no parlaré, perquè aquest tetraedre no és només de Déu, ni potser és de Déu. No sé si és de Déu, no sé, ja ho veurem. Però és de tot aquest món, el món que normalment diem divinitat o sacralitat, també que no l'hem posat ni podíeu posar, sacralitat, el món de la sacralitat. El que passa és que la paraula sacralitat es pot entendre també en concret. Llavors, si l'entenem en concret, ens anem al dia anterior. Entenem què vull dir? És a dir, la sacralitat aquesta és l'expressió de la sacralitat, en realitat. Jo considero que la divinitat és l'expressió de la sacralitat. El dia passat recordeu que parlàvem d'ecumene. L'ecumene era l'esperit, dèiem. I l'esperit, no sé, posàvem ànima en el centre. És el que suposem que copsa aquestes coses. He posat esperit entre mig. Aquí hi ha metapsíquica, suposo que pot esperit, veus, perquè esperit, gais, que malament vol dir esperit, etc. És la paraula que usaven els alemanys per definir l'essència del romanticisme. És un esperit que no era necessàriament sagrat. Era un esperit que inspirava els romàntics, que els omplia d'eufòria i de gràcia, etc. Aquest se n'ha perdut algun aquí dalt, però vaja, que tinc l'essència. És a dir, en aquesta que m'hi ha donat a mi, faltava un trosset aquí dalt. Llavors aquí hi ha quatre coses aquí. Ah, sí. I allà no hi són. No hi són, no. Aquesta les menys a mi que ha fet la copia d'hora, va. Ja en tenim prou. No, la podeu completar molt bé aquí. Què preguntàvem? Coses? Gràcies. És a dir, fixeu-vos que el tema d'avui és els aspectes transcendents. Que al dir transcendent no necessàriament posem religió. També no ha aparegut per un lloc la paraula religió aquí. Fixeu-vos que no hi hagués per un lloc. Perquè amb una espècie de secta que tenim, que són tots deixebles de l'Agustí Saló, doncs la paraula religió la guardem per la depravació de la sacralitat i l'experiment de l'esperit. Quan surt l'esperit s'instrumentalitza i surt per dominar la gent. No? I per això la religió la tenim aquí bandejada, encara que tot això aquí mal fet és religió. Bé. Llavors, doncs, aquí tractem dels continguts, diguem-ne, que dèiem concrets en la comèdia, que dèiem concrets en la comèdia transcendents, però aquí ens preocupem de com es diuen, com s'expressen, com es pensen. És a dir, en realitat tot això és abstracte. I és molt interessant entendre-ho com abstracte. Però quan diem abstracte no necessàriament hem de pensar en matemàtiques, encara que ja sortiran per les matemàtiques. Estan posades aquí, no ens també cabíem en posar tot, però vaja, si no posa l'Eglis, veus, pensament de Déu. Des del Leibniz defensava que Déu pensava matemàticament, és a dir, que Déu quan pensa només fa que matemàtiques. Això pensava Leibniz, només ell, altres no ho pensava. Però té gràcia.
perquè és un pensament perfecte. El seu predecessor, el Descartes, d'això en deia les veritats eternes, perquè no les úniques que ell deia que ni Déu les podia canviar, bueno, ja, que deien la gent. I ell va dir, no, Déu també les va poder canviar, amb unes matemàtiques diferents de les nostres. Som tan orgullosos dels homes que pensem que la nostra matemàtica és la definitiva, perquè almenys de nosaltres convenç tant, que no dubtem i per tant pensem que ningú dubtarà. Som així, de pobret, de poqueta cosa. Bé, doncs, aquí es tracta de l'expressió de la sacralitat, de l'expressió de l'esperit, de l'expressió del concret transcendent. I tradicionalment tot això més aviat es nega. Es diu que és inamable, que no es pot dir res. I per això ha sortit aquest nom que no es pot dir de Déu, i aquestes coses, eh? I aquesta fama. Més, la paraula mítica ve de mitos, i mitos ve de mu, que vol dir que no es pot obrir la boca. Com mística també ve de mu, però els dos venen del mateix. Tots són una mi grega, la i grega és una u una mica canviada, una i. Doncs, i en tots els idiomes, o molts idiomes, la gent diu mimu, mutis i la gàbia. Eh, que diem això, coses d'aquestes. Doncs hi ha una espècie de brama o de costum de fer córrer de que les coses espirituals no es poden expressar. Són, són inefables. Inefabilis, vol dir no fabulables, no fablables. Infants, un infant vol dir que no parla. Doncs també la veu que la mística només és per infants, oi? Perquè no se'n pot dir res. Doncs aquí, mira, si no se'n pot dir, que a mi no hem omplert tot l'avisat de provoques, no? Per demostrar tot el contrari. I no solament hem demostrat aquí que es poden dir moltes coses, no? Sinó que a més hem parlat de l'alcohol, oi? Hem posat un carisma de l'Esperit Sant. Que és aquest d'aquí, un botó de llengües. Que diu que... A la glosso. Glossolàlia vol dir dues llengües. I quan se diu dues llengües no s'ha d'entendre llengües i idiomes, que també s'hi pot picar, però no es refereix a això. Es refereix a una expressió exuberant, desbordada, que depassa totes les gramàtiques, tots els diccionaris, totes les terminologies, tots els idiomes, inclús depassa la verbalitat. És a dir, hi ha glossolàlics que són gestuals o de fisionomia o de gestos o que sigui d'altres coses, no? Altres llenguatges, dansa, per exemple, és de música, és a dir, que hi ha moltes més maneres que no pas les verbals d'expressar-se. I si alguna cosa té aquest tetraedre, és super expressiu, és el més expressiu de tots, perquè l'oposat, no l'oposat per total, sinó l'oposat a nivell abstracte, a nivell d'expressió, és la lògica, és la determinació. I la determinació, diguem-ne, és tot al revés. I serà el tanto del que dius, perquè el que dius mal dit ja hi ha fals. I per tant els que quasi més són muts són més aviat els lògics. No sé si us heu fixat, jo m'hi diverteixo molt en una conferència. Hi ha dues classes de persones, hi ha moltes classes de persones, però hi ha dos extrems. Uns que parlen pels teus cosins, com jo, i uns altres que... Sí, perquè... Vull dir... Hi ha una freseta, para, sec, talla. Llavors, perquè t'he d'anar repartint unes fórmules, unes lleis, estar al tanto de no oferir aquella que allò ve d'altra, de no anar contra la Constitució, contra no sé què, contra el discurs políticament correcte, i llavors és un laberint parlar. Hi ha gent que se li nota que sempre està vigilant-se el que diu per no dir més del que ha de dir, per no pifiar-la, per no esgarrar-la. Els futbolistes. I els entrenadors. I fixeu que com funciona el llenguatge no verbal, que quan diu el socialisme allà està per la boca amb la mà. Sí, senyor. Sí, també. Estic perdut aquí, tants analistes aquí no tenen observat. Doncs, després hi ha uns altres que són si fa no fa, però que sol té per escrit, i que no es permeten mai una broma, etc. Per exemple, les encícliques papals. En canvi, Jesús sí que es permetia bromes. Li deia, escolta, vull seguir-te a tu, doncs vine. Diu, home, és que tinc el meu pare que l'has d'anar a enterrar. Diu, deixa que els morts s'enterrin els seus morts, tu vine i segueix-me. Això és una broma de mal gust, quasi bé, però que només se li pot tolerar a Jesús. És veritat, ens va ensenyar, deja que los muertos entierren a sus muertos, a mi m'han ensenyat en castellà. Sí, sí, sí. N'hi ha moltes d'aquestes, té la ironia, tot això. És el llenguatge lliure, és aquest va cap per aquest camí, és veritat. No és només això, però l'art també té molt d'això, i limita molt l'art, amb bellesa. Bé. Ment transcendent, vivencial, mundana. El tema de la ment, ja hem dit que és abstracte, però també podríem dir que és la ment de Déu, o la nostra ment superior, que parla de transconsciència, perquè vaig, transconsciència, a veure què passa aquí,
és a dir, de, més enllà de la consciència. Bueno, ment transcendent, ja també això ja ho tenim clar, no? Que és tot el contrari dels fenòmens, que són immanents. Aquí hi ha un moment per aquí, a darrere, el fenomen exterior, allà. Vivencial, vivencial perquè no és objectiva, sinó que és subjectiva, tenim subjecte allà. I per tant és subjectiva. I és molt interessant aquestes abstraccions subjectives, que a mi no està acostumada que les abstraccions siguin subjectives, com són la de l'art i la de l'art, la dels mites, la mítica i l'estètica. No? Són abstraccions subjectives. És molt interessant aquesta distinció, i no confondre amb la intuïció, que és concreta, que no és abstracta. I amb l'experiència mística, que és concreta. Això són jocs mentals. Són imagineria. Perdó, interrompo, però vaig, us recomano l'exposició que hi ha sobre Canaletto en el Centre de Cultura Contemporània. Sí. No tant per l'exposició en si, i no us dic el per què, sinó pel final, gràcies a les noves tecnologies i a l'informàtica, el que et fan veure de Canaletto. La Venècia que ell pinta no és la Venècia real. Sí, és una Venècia imaginada per ell. Traspuesta. I que té la facultat d'utilitzar la ment com si fos un gran angular fotogràfic. Quan aquest... Vaig anar diumenge, una hora i mitja, vaig acabar rebutjant. És fantàstic, que no veig a través de la informàtica, et fan una transposició dels clàssics, com feia. I et dones compte, a més a més es comparen amb altres artistes de l'època, també els reconeguts, i és fabulós perquè, clar, doncs aquest senyor ho mirava des d'un punt que els altres no ho veien. I no, no ho veia, no, que no existia d'aquella manera, era ell que tenia... I també ben fet ho feia. Doncs penseu que la major part de coses que es consideren religioses no són més que miratges. Exacte. La major part de coses que es consideren religioses no són més que miratges. I per desgràcia tenim un excés d'imagineria religiosa i una falta enorme d'ecumene, que ho vam parlar l'altre dia. És a dir, d'experiències, de vivències religioses o espirituals, no? I avui remenem tot aquest merder, estem parlant d'això. I la paraula divinitat ja no deixa de ser això. Ja no sé, això de ser, però de pronta que paraula que ve de dius, de ti, que vol dir la lluminositat del dia, que vol dir la resplendor del dia, vol dir això, dius. La divinitat és la resplendor de la transcendència, però una resplendor que és abstracta, que no és ella, no hem d'aturar la resplendor. És el que parla en aquell llibre de conèixer la llum i trobar la llum, en aquell llibre que m'està llegint aquesta setmana. Bé, doncs, vivencial i mundana, que això de mundana també és important, perquè jo durant molts anys vaig estar estudiant la mística i les expressions místiques dels orientals i notava un no sé què diferent dels occidentals que no els havien posat. I normalment el que feia dir que els occidentals són més fenomènics o són més noumènics, però no és suficient això. No és suficient perquè en Occident hi ha molt noumen, però per exemple cap a Sant Joan de la Creu, Santa Teresa de Jesús, i són noumènics completament, però no són orientals, són occidentals. I parlen d'unes coses que l'Orient no parla mai, i l'Orient parla d'unes coses que el Sant Joan de Creus de Dres no en parla mai. I per tant vaig distingir com dos místiques, no? I dos mítiques. La mítica occidental, que és la mundana, i la mítica oriental, que serà la mar, que ja l'estudiarem quan es toqui la mar. D'acord? O sigui que aquesta que remenem avui és l'occidental, que és la mundana. És més d'acció, i l'altra és més de reflexió, suposo. Aquesta és més d'acció. És d'acció. No, a part d'això, això són altres nivells, és més, aquesta nostra és més imagineria, i l'altra és més núvol, confusió, una cosa espessa. I el nostre és molt més... És a dir, ell seria el fang i nosaltres són les figures del pessebre. És a dir, ell és quan les figures se'n fos amb un fang, i nosaltres és un fan que ha generat figures de pessebre. Tota aquesta figuració és molt... Em parles d'això, m'he passat molts anys fent pessebres, ja, Més de 25 anys. Doncs és això. Aquí, per exemple, a veure si està ben posat, perquè hi ha tantes problemes que no sé si està ben posat. Però aquí, per exemple, això d'aquí, amb palma, amb l'Apeiron, que és de l'altre, de la banda oriental, que l'Apeiron està aquí, a baix. Nosaltres aquí tenim aquesta d'aquí és la nostra, la divinitat. La veiem, no? Aquesta d'aquí és la divinitat. Llavors, per aquesta punta de noumen, si tu enganxes això darrere, ve a entrar pel noumen i va parar a baix, a Apeiron, de baix. Aquesta. Per la punta, costa molt arribar-hi perquè s'arriba per la punta del tetraedre. Enteneu? És a dir, pel noumen, per la punta del tetraedre, per la punta d'aquesta del noumen es passa a Apeiron. I en Apeiron posa pasta quàntica, i l'abisme.
En pasta quàntica és una forma de parlar de la física quàntica, right? Que és la substància elemental concreta de tot l'univers, la pasta que d'aquesta pedra, el fang que dèiem, d'aquesta pedra de l'univers, i en la Bíblia posa que era l'abisme per al en el qual l'Esperit de Déu cernia i va treure tota la creació. Com si fos la pasta aquesta, però vingués l'abisme. Té hom, amb això, amb hebreu, tiamat, amb caldeu, i de tiamat et surt el nostre tiamat que està sobre d'això, aquesta aquí. Que és l'expressió del Tehom. Anomeno tiamat ja a una espècie de figuració de l'abisme. Entreu? Bé. Aquí hi ha molta feina. I a més una feina és aquí interessant perquè crec que ens afecta molt a tots això, més del que es pensem. És a dir, tots tenim a darrere nostra una cosa que jo també he posat per aquí l'imaginari col·lectiu. Quasi ens s'ha dit, us pot assenyalar aquí també, mira, sense aixecar-se. A veure si el veig. L'imaginari col·lectiu aquí a l'Ia, aquí a la síntesi, doncs és una saviesa que agafa tot l'imaginari col·lectiu que necessitem com a arjé, com a arquetips i com a arjé. És a dir, perquè ens orientin per l'univers d'una manera subconscient, d'una manera indirecta, etcètera, perquè tot va així aquí. Tot va per suggerència, per intel·ligència, etcètera. Bé, no m'entretinc més amb aquestes definicions aquí, que ja més o menys les veieu. L'oposat, aquest que posa acció, el veieu aquí baix, acció? Sí. Posa profeta subú. La paraula profeta la necessitem com a mínim dues excepcions diferents. Aquí hem posat la subú. I fixeu-vos que és curiós perquè la paraula profeta més aviat fa relació a la divinitat. Sembla que no pugui ser l'oposat. Però jo defenso una cosa molt atrevida, molt agosarada, molt. I és que quan la divinitat es gira de revés, mirat des de fora ve un profeta. Això tu ho veus venir. És a dir, tot l'univers, tota l'acció de l'univers és un avís a nosaltres, profètic, del que és l'esperit de la divinitat. M'explico, no? Sí, sí. És fort això, eh? Sí. I per exemple, la Bíblia, que és el lloc on treballa més el tema profètic, i jo estic especialitzat en ell, no? Doncs comença parlant de grans profetes. Però després hi ha profetes dolents, hi ha profetes que tenen por i diuen que el senyor jo tartamudeix un dia o un altre, el Moisès li diu, ara no parla molt bé, després li parla bé, que jo m'enredo, no, jo vull a tu. I per exemple Balaam, doncs Déu li obliga a profetitzar a favor d'Israel en contra dels seus, Balaam era d'un altre regne, del regne de Moab. Llavors té por, i llavors agafa la burra i no t'has d'anar al rei. Era un rei dels Moabites. Sí, sí, doncs el tio se m'anava fugint. I llavors la burra, de sobte, va veure un àngel allà parada enmig del camí, que ell no el veia perquè ho queda dolent, estava traïcionant la profecia, no? La burra, pum, es para. I comença a bastonejar la burra perquè passés, que la burra no passava. I al final ho entendre. És que ja ho li deia, gira cua i ves on has d'anar. Jonàs, un altre profeta també, per exemple, li diuen, ves a Nínive, que és un lloc terrorífic. I predica'ls la penitència perquè estan fets de merda. I això, Jonàs, en comptes d'anar-se cap a Nínive, se va agafar el barco i se'n va anar cap a Cadis. Cap a l'altra banda, cap a Tarsis, no? I llavors la barca a missa de sessió es va ensorrar, es va ofegar, estava a punt d'ofegar-se, i al final van tirar per la borda, i llavors una balena se va menjar, i al final van a Nínive i va fer el que tenia. I allà hi havia una idea dintre la Bíblia que quan els profetes fallaven, llavors profetitzaven les burres. Coses així, les balenes, més igual. I quan Jesús entra a Jerusalem, els nens anaven dient, salve, fill de David, no sé quantes. I els fariseus diuen, fes-los callar. I Jesús diu, si fem callar els nens, haurem de profetitzar les pedres. Com dient que tot pot ser profecia. Però fixeu-vos que la gràcia d'aquesta profecia subú és una profecia mirada al revés. És a dir, està tot tapat per la divinitat. I l'únic que se'ns ensenya és l'acció. Acció. L'acció de l'univers. Sí, sí, l'acció de l'univers. I una persona és profeta quan és acció de la divinitat. Però l'acció, aquesta que dic jo, és per dintre, tota la vida, i aquesta la trobarem per aquí, el profeta. Busqueu-ho per aquí, el trobareu. El profeta de Sub-2, no? Que és ell que és el profeta, que està vivint el fenomen de la profecia. I una altra cosa és que ell està vivint, i una altra cosa és que l'impacte que fa no és seu. És com un guany, oi, que fa el que li diu la mà. I mirant des de fora és un guany. Però mirant de dintre hi ha una mà. Hi ha la divinitat per dintre. Però per fora només hi ha el guany. I és el guany que mou, nosaltres quan veiem que cau una teula i ens trec el cap no pensem pas que és que Déu ens ho envia això. I ara sí que s'ho pensa. I aquí diu, ens ho envia Déu paciència. Jo em deia, el senyor m'ha donat, el senyor m'ha tret, sigui el nom del senyor venent. No sé si recordeu, que no és una mota, no?
Aquestos salten a darrere de l'acció i veuen tot el que hi ha anant cap fins a... Tot, llavors tot pot servir de trompeta. Tot pot servir. I si no és una cosa, és l'altra. I som nosaltres que estem tan endeuats, en diosados, no sé com se diu que tot això, divinitzats o autodivinitzats, ara, que no veiem que tot és paraula de Déu, per dir-ho d'una manera. És a dir, i tota l'acció és Déu que calla perquè parla. Això és l'acció. Tota l'acció del cos, tots els electrons. O sigui que és la paraula de Déu, l'acció. Exacte, però la paraula de Déu, però en quant que no se sap, no es veu Déu. És una paraula totalment en ella mateixa. Entens? No és un missatge de Déu que es pugui comunicar. No. Tu llegeix la cosa seca. I va dir prou. És a dir, en realitat és el silenci de Déu. No de Déu, de l'expressió divina, perdó, perquè estem parlant d'expressió divina. L'acció és... Això, en l'Epístola als Hebreus, diu que es revela i es vela. Perquè tapa i ensenya. Només ensenya perquè sap transcendir-lo. L'acció, ni la proporció, no la tapa. És un vel que s'ha posat dins de mig. I aleshores, quan aquest vel es pensa que és alguna cosa, és quan tapa el tot. Bueno, aneu pensant. Es vela i es revela o som nosaltres, o són les persones que unes estan més capacitades per revelar i les altres per velar? Que no. Perquè jo crec que potser sempre vela, el que passa és que... No, sempre revela. Sempre revela, però cada ésser humà té una capacitat, o està en un esglaó de... Jo m'estaria dir tota la nit només explicant detalls d'això, de coses interessantíssimes, com la Bíblia, que quan Moisès puja dalt, perquè Moisès vol que tothom sigui profeta, vol que tothom vegi Déu cara a cara. I llavors, no, tenen por, i diu que pugi de dalt, i llavors ell baixa amb un llum incès, tota la cara encesa, tot resplendent, la glòria, on és la glòria? La glòria. Sentit, a darrere del sentit, glòria. Doncs glòria, lluança, esplendor, majestat, honor. I aleshores, per parlar a Israel, no resistia la cara de Moisès, llavors s'havia de posar un vel. És famós el vel de Moisès, inclús al Nou Testament es fa tota una teologia del vel de Moisès, que els cristians el desvelen. El tema de la revelació, que també estava aquí, la revelació, de tota la teoria, la revelació. Hi ha molta teca, molta. Perdona, aquí una cosa a l'Evangeli que diu que veient no vegin, i que... Quin tros és aquest? És que ara volia... Però és una cita que fa Jesús, que li posen a boca de Jesús, d'Isaïes. Està tret d'Isaïes, això. Si vols t'ho trobo, però ara... No, és que me'n recordava exactament. Es fa una paraula i ningú sap què vol dir. I llavors diu, vosaltres sí que us ho explicaré, perquè vosaltres us és donat a conèixer el regne del cel, el misteri del regne de Déu. Els misteris, tenc que estar per aquí. Allà veiem cap misteri. Doncs llavors diu, perquè ells, va dir el profeta Isaïes, que se'ls ha de parlar perquè no hi sentin i que veient i mirant no hi vegin, no fos que es convertissin i els hagués de perdonar. Aquí està. Però això està als evangelis, els quatre evangelis, em sembla. Són una cita, no, els quatre. En el testament no està això. Sí, però citant Isaïes. Sí, sí, sí. Ell formalment sí que n'és. De la manera que aquesta forma dura de parlar a mi m'encanta, però no és usual, políticament correcte, és religiosament correcte. Això de no fos que es convertissin i els digués que perdonar. Té gràcies, eh? Té gràcies si es mirem amb gràcia. Ell té suc, eh? Vol dir que hi ha gent que ho té de tenir valat, això. Ha sentit posa gràcia. Gràcia graciosa, gràcia gratuïta, gràcia sobrenatural, gràcia de Déu. Vull dir, aquí la gràcia és una propietat del sentit. Nosaltres ens hem ficat molts penances de la gràcia de Déu, gràcia sobrenatural i tot això. Prescindiu-ne una miqueta. Mirem-ho d'una manera més graciosa. Anem una mica més de gràcia. Per exemple, quan diu Santa Maria, Ave Maria, gràcia, plena de gràcia, suposo que no es referia a la gràcia sobrenatural, que era curiosa, que era maca, o no? Jo encara no sóc de gràcia, jo vaig néixer allà. Ara l'han rebaixat, jo no és majoria, és gran. Doncs jo feia, anava a les processons del Corpus, jo tinc moltes vivències també per anar. Doncs, llavors això de l'acció més o menys està dit. És a dir, que l'acció és l'antítesi reveladora de la seva antítesi, per contraposició. És a dir, en si mateixa no és la divinitat, tot és la no divinitat per excel·lència. Però aquesta no divinitat és la professió de la divinitat i la persona profètica, el millor que li pot passar amb ella, i tots ho tindríem de ser estones.
és que ni se n'adona de què ho és. És a dir, ja deixant dir que el sonambulisme profètic. El sonàmbul fa tot bé. Si el sonàmbul fa tot bé, no s'equivoca mai. Passeja per una cornisa així a 50 metres de terra i no cau. I tothom diu, els metges diuen, no el despertis perquè agafarà por i caurà. En el moment que agafes por i caus, temor, que pots per aquí, temor, terror, no sé si ho veus per mi. És a dir, quan marxes de l'acció i t'acostes cap a la divinitat, ets de terror. I això també és un altre tema que hem de parlar molt llarg, però no tenim temps. El que és diví és terrorífic. Terrorífic no és dir, voy a obrir la paraula. Però els capellans ho han dissimulat i han posat temor, que és una mica de menys que terror. Que el temor l'he posat a l'astúcia, allà a l'astúcia, he posat el temor. En canvi el terror ja no me'n recordo per estar, que està aquí, mira, el terror. I home, que la mítica, està a la... està a la mítica, sí. A la mítica. És que aquí la paraula mítica m'agradaria molt parlar-la una mica. No sé per on començar avui. A veure, un moment, primer anem al centre, així que pots la divinitat. Anem al centre. Bueno, el que fèiem era els veïns, però de moment anem al centre. Aquí la paraula important potser és la paraula testimoni, que l'hem posat al mig de tot el TFR aquest, la paraula testimoni. I una mica més avall posa autoritat testimonial. Recordeu que dèiem que hi havia quatre autoritats, la legislativa, l'executiva, la judicial i aquesta. I aquesta, la major part de nacions se la salta. O la tenen, però no és reconeguda. És a dir, hi ha llocs, per exemple, que us deia a l'Àfrica del Sud, aquell senyor que es va estar dels 40 anys a la presó, com se deia aquell? Mandela. Abans de ser president, i va ser president per l'autoritat moral que tenia. No? Però era una persona legal, ni mateix, també era reconegut. No? I no calia fer votacions i eleccions. Per això posa aquí a sota aclamació. Veieu que posa aclamació? Aclamació vol dir quin és el mètode d'elegir aquestes autoritats. Les autoritats clàssiques s'elegeixen per diferents maneres, però la més coneguda la de les eleccions. No? I aquesta és per aclamació. Per aclamació vol dir que en el fons tothom se l'aclama. Vol dir que l'aclama. El considera. El poble el considera un testimoni. Que el necessita. I que ell no s'inventa res, ell respon a el que el poble desitja, toca els assumptes, els afers profuns del cor del poble, i bueno, és l'expressió, del poble, és com una espècie de bandera alçada, no? Doncs això és el més important de tot, és dir, això és l'essència de la divinitat, que es podria dir d'una altra manera, testimonialitat. Després aquí posa un home de Déu, això és clàssic, això és el món cristià tradicional, mira, és un home de Déu aquest, De fet, aquesta paraula també ha degenerat, també a vegades es diu de manera despectiva. Però originalment no. Els sants, per exemple, que els sants era un costum que és una llàstima que s'hagi degenerat i s'hagi perdut. Ja no els tenim. Ara n'hi ha, encara Roma intenta anar canonitzant, però la canonització és un desastre. La canonització és una forma de matar-los, els sants. Els sants són per aclamació, no són per canonització. No són per llei, no són per tribunals, no són per res d'això. Tot això és un desastre. I el sant l'aclama la gent i sant, ja està. I sant volia dir una persona, traiem-li la pàtina religiosista, oi? I el sant és una gran persona. Podríem dir que sé jo, doncs que podríem dir una persona que no tingués res de religió i que en canvi fos molt acceptada per tothom. No sé, mira, l'Albert Schweitzer, per exemple, no sé si el coneixeu, Premi Nobel, l'Albert Schweitzer, un alsacià, d'origen alemany, però alsacià, un gran organista, tocava l'orgue perfectament bé, aquí quan es va estrenar el Palau de la Música de l'Orfeo Català, la primera sessió l'any 1901, penso que va ser, doncs l'Orfeo Català va interpretar la Passió de Sant Mateu de Bach i tota l'orquestra de Barcelona, no sé d'on era, i a l'orgue estava el Albert Schweitzer, hi ha una foto famosa que es va tota l'escenari del Palau de la Música amb tots els cors i l'orquestra, i en el mig ara ho hem tret, però la consola aquella allà per tocar l'orgue estava posada allà al mig, i ella està girant perquè el fotografiïn, perquè es vegi, i es veu aquesta foto, és una foto històrica, no? I està l'Albert Schweitzer allà al mig. I aquest home era un home meravellós, era metge. I bueno, aquest home doncs feia concerts i omplia i es forrava. Llavors un bon dia es va decidir marxar, no sé on, al Gabon, penso que ho sé. Sí. Al Gabon i va muntar un hospital pels negres allà al Gabon. I tots els diners que tenia els gastava allà, tots. I quan se li acabaven els diners feia una gira de concerts per Europa. No? I jo anava assistint a aquest pobre gent d'allà abandonada. No? Bueno, aquest home
no se sap que invoqués cap motiu religiós. No està, és un sant, en aquest sentit, diguem-ne, no? Però jo aquí barrejo paraules tècniques, paraules acadèmiques i paraules vulgars, no? I maneres de ser vulgars. Aquesta, totes aquestes expressions que he posat aquí dalt, sigui el que Déu vulgui, valgui un Déu. Tot això, doncs, són coses que les diem... Sí, que em parlo del sentit. Exacte. I llavors ho he posat a indeterminació, perquè la rere guarda de la teoria, tot això que posa per aquí, teoria i totes aquestes històries, a darrere hi ha una gran indeterminació. És a dir, no podem dir que aquesta indeterminació és el que fa que ens pugui dir el nom de Déu. Entreu? I aleshores, doncs, voluntat divina. És que Déu ho ha volgut. O Déu ho ha volgut, no podem fer res. Un pobre nano que per exemple, anava al carrer, va sopegar i va donar el canto i va morir. Déu ho ha volgut. I això emprenya molta gent, aquesta frase. Sí. Però és una forma de dir la impotència humana per acalir-se. És una indeterminació radical que hi ha. No és qui som nosaltres per determinar els destins, el destí també està per aquí. A veure, aquí, veus, aquí la intenció, aquí, tot aquest tema és interessantíssim. En grec en deien moira, en llatí en diuen fatum, una cosa fatal. Fatal vol dir que no es pot escapar. El destí, que és una espècie, tant en grec com en llatí no se sap què era, perquè no era com Déu. La moira grega no era ni Déu, era tot el destí, evident, el destí, que és el que regeix totes les tragèdies gregues. Tot el problema de la lluita del superhome, del protagonista de la tragèdia grega, amb el destí. I acaba sempre guanyant el destí. Però el bonic és la lluita que ell s'enfronta per no ser presoner del destí, la desobediència al destí. I però al final el destí l'obri. Com hi ha de passa totes les coses. Tot això són elements de judici, clar. Ja veieu que això és riquíssim, tot això, no? I tragèdia, a més aquí he posat dues tragèdies també. És una tragèdia, això, dues tragèdies. Doncs aquí he posat, a veure que no sé ni on soc. On érem nosaltres? De què estàvem parlant? Més o menys el sant al cel. La intenció, destí, vocació. Intenció, aquí baix, sí, exacte. Doncs per aquí també he de posar destí, vocació, voluntat divina, compromís, no, que encara no posa les tragèdies. N'hi ha dues. Intenció de tragèdia a diamant. Aquí és tragèdia 1, sí, ja, la tragèdia. I no sé on és la tragèdia 2. Bueno, ja la trobarem. La tragèdia 2 és la tragèdia coneguda, que era la tragèdia sobretot d'Eurípides. I a partir d'Eurípides totes les tragèdies s'han fet després. I teatre en general s'ha fet. La tragèdia coneguda? Coneguda, sí, és la més coneguda. Que la gent es pensa que hi ha un protagonista, que grita, que tal, no. Però l'origen de la tragèdia, sobretot el Nietzsche, us he parlat alguna altra vegada, em sembla d'això, el Nietzsche amb el seu llibre de l'origen de la tragèdia, que és un llibre famós. Aquí ningú ve el dimarts, oi? Tu sí que veig el dimarts. Doncs ahir es va parlar del Nietzsche. Aquest no el conec ja, aquest llibre. Doncs és un llibre molt recomanable, per meu gust. L'origen de la tragèdia, de Nietzsche. Aquest llibre, el Nietzsche, com explicava ell l'Àngels, era un home tan llest i sabia tant de Grècia, tant, que li van deixar ensenyar a la universitat sense ser doctor, sense haver de la tesi doctoral. Llavors l'home, que tenia una certa consciència, oi? Doncs va pensar, va, doncs l'haig de fer. A posteriori, ja després, va fer aquest llibre com a tesi doctoral. I quan les autoritats acadèmiques van llegir aquest llibre, me'l van expulsar de la casa. I mai més no puc ensenyar el llibre. Curiós, no? És un llibre terrorífic. Bueno, aquest llibre doncs, explica el que jo vull explicar aquí a Mita. Tot aquest apartat de Mita, que és molt gros. Aquest és el part més fonda. Perquè fixeu-vos que això limita amb Tiamat. Que seria, diguem-ne, Tiamat i divinitat seria la mítica mundana i la mítica plàsmica. Tiamat és la mítica plàsmica, l'oriental. Doncs el Nietzsche defensa que tota la mítica té un origen que Orient encara es conserva, oi? Que és tot això raro, que posa orgies, posa... Això de generació de mites és una forma suau de dir-ho, Sortia la gent del poble a mitjanit, es posaven boges, són els carnavals, també. El que queda d'això són els carnavals. Exacte, el Dionisos. Aquí n'hi ha d'haver el Dionisos, pots apuntar en palià. El Dionisos, això, és les festes dionisíques. I això era una cosa de bogeria. Aquests carismes que posa per aquí, és dir, que són l'esperit que agafava la gent i se'ls portava. Aquí, per exemple, darrere de subjecte he posat entusiasme, que vol dir atrapat pel Déu, posseït pel Déu. Entusiasmat, entusiasmat.
Doncs aquí... Tragèdia. Aquí quan posa tragèdia vol dir una cosa que passava allà sense cap classe de llibreto, ni d'argument, ni de res. Sinó era l'explosió de la llibertat pura. I de l'expressió de la llibertat no només de la persona humana lliure, no tot l'univers lliure. I per tant, amb els trons i els llamps i les profanitats i tot, i es mataven i tot el que passava. Això és la verdadera tragèdia. I això és el que fa terror, que és el terror diví. O sigui, quan ve Déu, és terrorífic. I terrorífic em veiem mal. I això és un altre tema que per exemple he tocat aquí al món. Quan parlo de... No, aquí, ja, però bueno, aquí. No, tampoc és aquí. Carai, m'ho he deixat. El món me l'he deixat. Sí, sí. No, però no ha posat els atributs. Reina de la llibertat. Sí. On? Aquí, al paper. El paper sí que hi és. Allà, aquí. Sí, però aquí no. No sé què diu, és molt... Reina de la llibertat. República democràtica, plenitud, és jatón, judici definitiu i justícia. És que jo també volia, però no tinc text de tantes coses, volia que veiéssiu com limita això amb altres coses que hem dit. I per exemple això de la República democràtica ho hem dit en un altre cop, en el tema de l'arquetip, em penso que era una sanguina. Oi? I llavors, doncs, el món aquest vol dir la solució de la societat, la solució definitiva de la societat. I la solució definitiva de la societat no és una societat harmònica, perfecta, ordenada, bonica, no, és tota la problemàtica que hi ha assumida. Encara ens dediquem a una cosa que sí i una altra que no. Una cosa que sí i una altra que no. Ens agrada molt, què sé jo, la urbanitat i en canvi no ens agrada la selva. Ens agrada, doncs, les costes de sol per no els terratrèmols. M'explico d'avui dia, no? Perquè segurament hi ha una necessitat de tenir la sensació de que s'està controlant. I d'aquí vindria també el tema aquest que tu parlaves de testimoni. Per què es parla tant de legitimitat democràtica i en canvi això no se'n parla? Perquè la legitimitat democràtica, entre cometes, teòricament està controlada. Està controlada, hi ha un paper, no sé què, ja diríem un procediment, tal, clar, això fa molta por. Algú que ningú pot controlar... Jo crec que estàs entusiasmat, Anna Maria, que estàs entusiasmat. Jo trobo que és molt interessant aquest tema. És veritat. A més, fixeu-vos que per qui no parla, encara que he dit democràcia, aquí, això, per exemple, a veure, de noblesa i aristocràcia, no sé on hi és, a veure qui ho troba. Bueno, sí, hi ha tantes coses que me'n callo en totes, és igual. Aquí deu estar, aquí. Eugeni, Eugeni és de l'aristocràcia. Ha sentit, on és? Eugeni, dius? Exacte. Noblesa, és a dir, una verdadera democràcia no té per què expulsar l'aristocràcia. Sí, el definim. Exacte. És a dir, Anglaterra, que és un model de democràcia, és un model d'aristocràcia. És a dir, el que tot el poble tingui dret a governar, s'autogovernar i tal, no té per què xafar les excepcions meravelloses que pugui sortir. Com diem també, que una posta de sol té per què fos posar el terratrèmol. Tot és veritat. Això a Anglaterra fan xils que cada una carrera que no eren nobles abans. Exacte, un acte de cine. Sí, bueno, sí, i a més, s'ha dit bastant tradicionalment, a la Càmera dels Comuns era la democràtica i la Càmera dels Lords era la aristocràtica, sí. La Càmera Alta, no? Que són els nobles, i noble de l'originatiu i el que coneix, el que ens veu més que els altres, no? I aquest és el testimoni, perquè testimoni vol dir que testimoni és una cosa que has vist, que els altres no han vist. Ah, això vol dir testimoni, no? Jo suposo que vaig a un judici crides un teu, ah, que sí, testimoni, sí. Perquè el testimoni és una cosa que no està allà present, no és una prova visible, però vaig al tio testimonia, no? Sí. Els documents i monuments que deia l'Agustí Xaló són testimonis. Tot el document és document, docus, doctio, doctere, que vol dir ensenyar, una cosa que t'ensenya, una cosa oculta, i el monument d'un monument és el que avisa d'una cosa que no tens. És a dir, l'art de Barà no és Roma, però ens avisa de Roma. I Roma ja va passar, ja no hi és, tal, però l'art de Barà encara és un testimoni d'allò. Doncs en la humanitat hi ha d'haver testimonis de la transcendència, que són les autoritats testimonials. I això en grec, màrtir, la paraula màrtir és una paraula que en grec vol dir testimoni, i res més que testimoni. I tot això de que martiritzar un incorporal, tot això són derivacions, perquè per culpa d'aquests testimonis els martiritzaven, els torturaven i els mataven. I Jesús avisa, diu, Jerusalem, Jerusalem, que mates els profetes i que degolles els que et són enviats.
no terra tu pedra sobre pedra i tal. Això és un escatón, és una escatologia, eh? En el seu néixer, m'ha tocat de mata pedra. L'escatologia, així és que no hi és, Ramon. Sí, és Ramon, no? Doncs l'escatologia vol dir el judici de Déu, i el judici és per salvació de molts i condemnació de molts. I la gent sempre pinta a Déu i a Jesús com a bona gent. I no són bona gent i mala gent, creï. Són bona gent i mala gent. I per exemple, Simeó, li presenta en Jerusalem un temple, diu que aquest home serà aixecat com a bandera de contradicció. És a dir, els testimonis aixequen contradicció. I diu, i vindrà en aquest món per a salvació de molts i per a condemnació de molts. I això s'ho taxen els romans capellans. Però en Jesús ha vingut per condemnació. No, no, ell ha vingut a salvar, no, ell és salvador, ell és bona persona. Oi, no és veritat, això. El que passa que hi ha l'argot profètic, oi? Hi ha tot un argot. Doncs hi ha el que es diu el temps de la paciència i el temps de la ira. I el temps de la paciència sí, però el temps de la paciència és fenomènic. El temps de la ira que és la ira i de l'alegria. Perquè per les coses que estan bé és la plenitud. El que està malament és la destrossada. No? Doncs aquest temps s'ha acabat la paciència. Hi ha bondat per uns i maldat pels altres. Això és fort, eh? I a més molt clàssic, eh? Tot això. És dir, fonament de moltes coses clàssiques. Hi ha de que volia dir escatològic. Escatològic és hatón, en grec vol dir el terme. És dir, quan s'acaba la paciència. És dir, nosaltres tenim una idea de la història llarga, que no s'acaba mai, i si de cas s'acabarà d'aquí uns quants mil milions d'anys. I per tant, no hi ha l'arriba amb el criaris. No? En canvi, doncs, la tradició noumènica, en comptes de veure el temps així, a cada generació, inclús a cada persona, a cada biografia personal, hi ha un cercle. Hi ha un cercle que s'obre i es tanca. Hi ha tot el temps de la paciència i després el temps de passar comptes. I llavors, és curiós, per exemple, jo vaig voler, quan era jove, fer una novel·la i vaig fer el primer capítol que tinc per aquí, tot una llibreta és el primer capítol. I llavors el que volia era, aquesta novel·la, manifestar el que és una persona que ja està jutjada, condemnada i fotuda, però segueix vivint, perquè encara li queden anys de vida, anys de cronologia. És un mort vivent. I la novel·la era parlar d'això, d'una persona que estava condemnada perquè havia fallat en el moment important de la seva vida, no havia fet el que havia de fer. És a dir, hi ha un temps de paciència per madurar, però hi ha un moment en què t'has de definir. Hi ha coses essencials. I per exemple, Jesús es carrega els fariseus, els saduceus, els doctors de la llei, els escribes, tot aquest se'ls carrega, els erudits, se'ls carrega tots. En canvi, ni es carrega la Maria Magdalena, ni el Llàtzer, ni el d'això, ni aquell que feia trampes amb els diners, el Mateu, aquell que feia de... no sé com li deia, bueno, igual. Publicans, és a dir, tots aquests pecats de minuta li eren exactament igual. Perquè són petits ensopecs que tots tenim a la vida i que moltes vegades són ignorància o són fruit d'una opressió o el que sigui. Tot això no hi ha cap problema. En canvi, un autèntic pastor, un autèntic doctor, que posa aquí també, un autèntic doctor, mestres, gurus, doncs hi podien posar pastors, etc. No? Doncs aquest porta la gent a la maduresa. I si la gent s'entreté, o els deixa, o els jutja, i els condemna. O els jutgen ells, davant de les coses, no? Per exemple, es considera que la impronta, l'empenta que va fer Jesús sobre els jueus, no era per fer una religió nova, diferent de la jueva, era per resoldre els jueus. És a dir, era per portar a terme una història de 2.000 anys. I aquesta història és portada a judici l'any 70, als romans. I si llegiu les històries anteriors dels jueus, hi ha diverses vegades que els hi passa als jueus això. I aquests cicles, per exemple, la caiguda de Jerusalem per Babilònia, per el Nabucodonosor famós, també va ser un altre cicle de guerres, que al final, flash. I normalment, en la Bíblia, en la tradició llarga, per exemple, Noé també és un altre cas, es fa així i flash, el diluvi. No? Llavors d'aquest diluvi se salva una resta. És a dir, que hi ha uns que sí i uns que no. I els de l'arca de Noé, que és simbòlic, és un mite tot això. Doncs també a Israel, també amb el Nabucodonosor, també se salva una resta. També s'hi queda una part de Babilònia de portar, una part de Jerusalem, i ells continuen. Hi ha una nova oportunitat. I a més, a cada generació hi ha oportunitat. És a dir, hi ha el judici, però es torna a començar. S'acaba la història per aquells. I aquells que arriben al moment, encara que no sigui la mort física, que el judici va malament, l'escatón aquest, el terme aquest, normalment, el que ve després no és de després, és d'abans. I a més, abans avorrida, fotut o fastidiat. Entens o no? És a dir, no hi ha després del judici. Després del judici s'arriba a plenitud i és eterna, a plenitud ja no hi ha. I fins quan es pot arrepentir? Ah! L'últim minut.
Això és que com és que té un punt sentit també negatiu, la traducció de la paraula cap a sí, això és un punt cap a la caca. Ah, sí, jo no, bueno, jo no gosava de dir-ho, jo no gosava de dir-ho perquè pensava... Fixa't, el llenguatge no verbal diu, jo no gosava de dir-ho. Sí, funciona, però... És el final. Final del cicle, del sí, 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 cicle. Això, al final, caca. Caca, humida. Humida. Sí, jo us recomano, encara que sigui modest, us recomano un article meu que està a Globs. Què passa? No, encara. Aquí. Aquí, aquí. Ah, que espera. Doncs ara estic fent una foto. Un article de Globs? Un article de Globs que es titula Escatón. Escatón. I allà tot l'article parla d'això i té una complida explicació de tot això. A més, va ser escrit en un moment que saps. Bueno, si no és que s'hauria d'explicar per què va sortir aquest article, però deixa quan. Llavors, l'arrepentiment. Jo crec que sí que ho havia contestat. A mi m'he quedat amb el consciència que li havia contestat. Perquè jo he dit que no hi ha vegades, és a dir, si la prova és la definitiva, no hi ha vegades, perquè és la definitiva. Només hi ha una de vegada, no és la definitiva. El que passa és que hi ha proves que no són definitives. El que passa és que els capellans t'han amagat això de la definitivitat de l'escatologia. T'ho han amagat i sempre diuen que hi ha temps, ja. Perquè no juguen clar. Un moment. Quan dèiem l'altre dia, tots els pecats seran perdonats, menys el pecat de tot l'esperit, vol dir que quan toquen aquesta tecla, vas cagada. És cagada escatològica. Ah. I que per altra banda això no fa res més, penso que posar de la llengua, doncs que hi ha un marge molt important de llibertat personal, de compromís. Hi ha una cosa que Santa Teresa diu, la comunicació no renda, és que et trobes cara a cara amb la temptació. L'Evangeli és claríssim, abans de Jesucrist, la vida pública, primer hi ha la temptació, cara a cara amb el diable. Aquí he posat unes coses que no tenim temps. Hi ha algun problema? Res, res. Sí, un detall, ara que t'has tallat. Jo sempre em feia gràcia a les esglésies... Un detall, ara que t'has tallat. Em feia gràcia a les esglésies que sempre Déu era llum. Era llum? Llum, la llum. No, la llum, sí. D'acord? I la gent un altre dia em feia gràcia que deia, clar, si vosaltres els cristians en part Déu, que Déu és tot, lo fos també té que ser Déu, no? Sí, sí. Sí, senyor. El que passa és que no diuen que Déu és tot, a més bé que combaten. Per això diuen panteisme, està condemnat per l'Església, dir que Déu és tot. O sigui que no és un argument ni que no s'aguanta gaire. Això és el cas dels hinduistes, els hauria de dir, això. Per exemple... Però ja ho diuen ells, que Déu és les dues coses. Bé. El gòtic, però no el gòtic primerenc, molt interessant, quan ja, o sigui, no laic, no? I ja, doncs, surten aquells dimonis amb cua, llorallets i tal. Està ple. Que està ple. I és clar, no ho saps, és que fan aquí, no? Sí, és una altra tecla aquesta. I ara anem a tocar, la toquem dues dues, una costat de l'altra. I estava parlant de que els emperadors i els reis i tal es divinitzen. Ells es divinitzen i obliguen els altres gens a tenir-los com a déus, etc, etc, no? Francisco Franco por la gracia de Dios, la gràcia de Dios, que és d'aquí sobre, que és sobre Francisco Franco, que és l'emperador. Aleshores, doncs, la cort imperial sol ser un conjunt de persones superllestes, superdimonis, que són els que li fan el cap de l'emperador i li diuen divinitat, i això s'ha vist ara en aquestes pel·lícules de Setmana Santa, no? Dels Bovaris, aquestes que es veu allà al Petroni, no? Allà amb l'emperador romà, etc. No? És a dir, i aquestes cortes imperials, que són tot això plegat, són els déus d'aquest món. Doncs això, també podeu llegir en comptes d'emperador Rockefeller, per exemple, en comptes de cort imperial sou els advocats, o Nixon, o el que sigui, els seus advocats aquests que el defensaven contra l'impeachment, que eren uns dimonis com a casa. Llavors són àngels, dimonis, els vulgueu, emperadors, és a dir, no cal anar a buscar l'esperit de Déu en un dels núvols o cap a Saturn, no. O quan es vol apareix, Exacte. I aquí dintre també hi ha un Déu com una casa, la gent diu, tenim un rei al cos, oi? Tots tenim un rei al cos, doncs però tenim un Déu al cos, contínuament. I aleshores això d'aquí m'ha enllaçat amb que, no sé on, a veure on ho tindrem per aquí, ja no sé, és on hi ha els dimonis, tot això. Perquè aquí, déus, àngels, dimonis, fades, eons, això és del gnosticisme. Semideus, gegants, panteons, que és un conjunt de tots els déus, cort divina, la cort divina i la cort imperial, que encara que aquí s'ha un cim molt lluny, estan aire, tot això, perquè aquí darrere és bastant recte, això de dir.
doncs, exèrcits celestials, que això diu Dominus Deus Sabaoth, que Sabaoth en hebreu vol dir exèrcits, és el senyor dels exèrcits. I la gent deia, què té que veure els exèrcits amb Déu? Els nanos, quan sortia a la missa, aquestes coses, el senyor Déu dels exèrcits, perquè és militarista el senyor, que va tenir allà una cuirassada, una legió romana, no, no, és que doncs, la cort celestial era una cort, diguem-ne, d'àngels, i l'exèrcit era un exèrcit d'àngels o d'esperits, o digueu el que vulgueu. I sobre el que deies tu, doncs, si analitzes tota la tradició més viva, doncs el dimoni està per aquí, el dimoni és. Per de pronta Grècia la paraula daimon, la paraula Déu, vol dir el mateix. Això per començar. Passa, és clar, és veritat d'explicar tota aquesta història arqueològicament, que els dimonis eren els déus de les comunitats humanes més entretenides, que encara eren pageses, i que adoraven les muntanyes, la terra, les collites, l'aigua, tot això, i eren déus terrenals. I aleshores, doncs, aquests déus terrenals, quan van venir els grans emperadors que es van imposar sobre tot això i van reduir esclavitud o a servitud de la reba, o a impostos a tota la gent que estava abans, doncs tots els seus hechiceros, els seus bruixots, els van començar a perseguir, perquè ens volien una religió baixada de dalt. I llavors hi havia l'emperador, el déu, i l'emperador pagava uns sacerdots, que eren tots de blanc, com es veu molt a les litúrgies, era a l'alba, doncs tots de blanc, i que adoraven Saturn, Júpiter, el Sol, tal, i encara segurament no és que l'adoressin directament aquests astres, sinó que era una forma de parlar de que la divinitat estava més enllà dels astres, no? Més amunt. I el que estava tan amunt, només connectava directament amb l'emperador. Enteneu que Moràvia, que és el primer que fa la primera llei, diu que l'ha rebut de Déu, i Moisés també va tenir la muntanya a rebre-la de Déu, etc. I aquest Déu entrava en competència amb els déus de la Terra. I llavors aquests déus primers, ja Moràvia, en el seu primer codi, ja ho posa, és a dir, sempre que venen bàrbars i s'instaura, és a dir, una altra vegada la de la Terra, tornen a haver-hi bruixots bons, dimonis bons, diguem. I quan ve un imperialisme al damunt, persegueix la bruixeria, mata les bruixes i els bruixots, i imposa una religió baixada de dalt, una religió blanca, diguem. I l'altra la veuen vermella, negra, fosca, perillosa. Per això són ells que la pinten així, perquè els hi convé. Tot això és tota una història llarga que no es pot resumir molt de pressa, però penseu que quan es diu tant que l'edat mitja es va cremar bruixes, això és quasi mentida tot, És a dir, es va cremar bruixes a l'edat moderna. A l'edat moderna hi va cremar la bruixa impressionant, perquè els emperadors i el Carles V i tots els que van venir després, tots aquests, tots a trinxar bruixeria. A l'edat mitja era al revés, els capellans eren bruixots. Està demostrat que els capellans de l'edat mitja, molts d'ells havien i practicaven la bruixeria. I se li dona un nom dissimulat que se'n diu sacramentals. No, sacramentals. Jo, per exemple, ho he practicat quan era rector de Santa Maria del Camí, em cridaven i una burra que estava perint i que estava malament, però jo anava amb l'aigua beneta allà tirant-li la benedicció a la burra. I quan venia la tempestat tocava les campanes i tota coses que hi havia, no? Tota pràctiques que... I amb un concili, diguem-ne, episcopal, tant de la Tarraconense del 1100 o així, una cosa així, no sé, molt antiga, diu, obligaran els capellans a saber dir el Pare Nostre i el Crec en un Déu, i a distingir el pa bo del pa dolent i el vi bo del vi dolent per fer l'Eucaristia. Necessitaria més seminari que això, i més teologia que aquesta, per poder ser capellà. El qual vol dir que els capellans eren una altra cosa. I després això que diuen el seminari conciliar. La paraula seminari conciliar vol dir conciliar. Vol dir del Concili Vaticà I, no, del Concili de Trento, que va obligar tots els capellans a posar-se en un seminari. Un seminari és un allò de llavors, com se diu això? Un planter. Doncs que en comptes de formar-se cadascú a la seva parròquia, com es feia sempre, i com va fer Jesús i tal, no? No, no, tots posats allà, sota control, amb una teologia marcada, una dogmàtica, una moral, etc. Una història d'aquesta. Doncs, imagineu-vos com han canviat les coses. No? Sí que així passaria la història de la nit. Bé, doncs s'acaba amb un 4, veu, A veure si diem algunes coses més que siguin importants. Bé, per exemple, us he explicat la mítica com a font, la mítica, com a font de les litúrgies. La paraula leitenergo en grec vol dir l'acció del poble, el poble en acció. És a dir, el poble en acció espontània. I l'acció espontània la tenim bastant identificada amb els carnavals, perquè com que durant l'any està reprimida l'acció del poble, doncs llavors es explota d'una manera boja, orgiàstica. Però no era així al principi.
pots dormir tranquil·lament, després de la feina, el vestit s'anava al camp i retrofaven, que diuen, tinc que estar no sé com si diu que no. Tranquil·lament se la passaven bé, deien el que volien, criticaven el senyor que li havia demanat no sé què, i se desfogaven. I aquesta era l'autèntica litúrgia, l'autèntica profecia, l'autèntica acció popular. I tal. I en aquest sentit hi vi, una compensació de la lògica, com si diguéssim. I llavors aquí s'imaginava mil coses. Els mites, per exemple, que aquí també posa mites sub 1 i mites sub 2, els mites originalment eren creativitat literària. És a dir, imaginaria literària. Per explicar una cosa profunda, explicava a través d'un cuento. Això, els contes, les llegendes, tot això que diuen aquí, no? Però la gràcia dels mites primitius és que eren variables. El mateix tema estava tocat de mil maneres diferents. En canvi, quan entra ja l'ordre i la llei, aleshores es mitifica, es fa mitologia ja determinada. I un gran mitificador d'aquest ordenat és l'Homer, per exemple. L'Homer, per totes, l'Homer i l'Hesíode, que són els dos grans escriptors del 800 o 700 abans de Jesucrist de Grècia, són els que van posant tot aquell desori de coses que es deien i les van codificant. I a poc a poc es van convertint en saviesa. I llavors surten, acaben que són o amb saviesa o amb litúrgies número 2 que són literàries, o que són artístiques, accions litúrgiques. La diferència, per exemple, entre el poble d'aquesta manera que us deia i el monestir de Montserrat, una acció litúrgica tan perfecta, tan ben feta, tan estudiada, tan bonic, és preciós. I llavors, doncs, que si el càntic de la Sibila, aquí a la Santa Maria, preciós, però si escolteu el càntic de la Sibila i prescindiu de tota la parafernàlia que hi ha, diguem-ne, cultural, i sentiu com canta i esgarrifa el cor, allò, aquella forma de cantar. Oh! I no deixa de ser una cosa ja espatllada, perquè si vol fa igual. En canvi, originalment no seria igual, és tot diferent cada vegada. És curiós, per exemple, que el meu fill hi hagués una cosa així, que els cavallers van tardar a la rodona també hi hagués una cosa així, que a Alemanya van tardar molt més i el primer que ho va fer va ser el Wagner, i tots els mites dels Nibelungs, de l'Hora del Rin, de les Valquíries, del Valhalla, que està posat aquí, tot això, era, tot anava de qualsevol manera, és a dir, era lliure. I cada cantó la cantava d'una manera diferent, els Meister Singers i els Mimna Singers, els Mestres Cantaires, sí. I els Servidors Cantaires, els Mestres de Clarecí, el que voleria, que no què farà. Doncs tot això era un bulliner, que a més a Catalunya el tenim perdut quasi bé, perquè no solament va passar d'aquest bulliner amb uns poemes, diguem, uns càntics èpics, estructurats i fixats, sinó que inclús això, com que Catalunya va anar més de pressa que els altres països d'Espanya i de França per civilitzar-se, això ho va considerar bàrbar, això, I aleshores ho van desfer. I la crònica de Jaume I, la crònica del Muntaner i la crònica del Desclot, s'ha descobert que en tot de trossos en què hi havia el poema aquest i l'han desmuntat en forma de prosa, prosa cortesana, perquè era la sensació d'un cronista a la grega, a l'estil de Xenofont o el que sigui. M'explico el que vull dir. És a dir, es va repetir processos que a Grècia van ser molt abans i aquí van ser molt més tard perquè van venir els bàrbars i van tornar enrere. Però vaja, aquesta és la història aquesta, que és molt embrollada, que ja és l'hora, ja no tot està marxat. No, ja va estar. Sí, sí. Bueno, doncs... D'acord. Adéu. Aquí veieu, per exemple, harmonia, aquí on posa harmonia, que limita amb aquest tipus. I l'arquetip el vam estudiar, eren les lleis, no sé si recordeu. Eren les lleis, que sota d'arquetip hi havia ecologia, que eren les lleis naturals abans de descobrir-se com a lleis expressades, abstractes, no? És clar, el funcionament de la naturalesa, no? Doncs aquí anem buscant ecologia, per exemple, sota de comunió, sota de comunió i ecologia, aquí veus ecologia, en ell som, és a dir, l'ecologia és el fonament segur de la realitat, no? Llavors, farem a Sant Pau, diu, en ell vivim, ens movem i som. Estem sostinguts per Déu, no? Això és l'ecologia. I a sobre hi ha l'arquitectura, l'arquetip, no? Que són les lleis, no? Doncs, i limita amb l'arquetip la síntesi, no? Que és la saviesa, no? L'harmonia. L'harmonia vermella limita amb l'arquetip, per qui va cap a divinitat i per qui va cap a arquetip. És a dir, és anar convertint aquesta espècie de surt en castellà que és borbotón, d'aquesta botem bulliré, no? Brollador és sortidor. Això és el que brolla, no brollador. Borbotón. Bueno, sí, clar.
aquesta turbonada, digui com vulguis, no és igual. Doncs això, a poc a poc, es va convertint en lleis, en dogmes, tot això és el que posa aquí, a savieses, per exemple, doctors, mestres, hi ha els intèrprets, esclar, és que hi ha moltes coses aquí per dir. És a dir, aquí jo he repartit per aquí les quatre virtuts cardinals estan posades, la prudència, la justícia, la fortalesa, la temperança, estan posades per aquí cada un al seu lloc. Estan posats els carismes. Hi ha el carisma de profecia, el carisma de llengües, que hem dit, el carisma d'interpretació de llengües, que llavors tota una colla de gent ben pensant, quan les esglésies fundades per Sant Pau a Corint començaven a expressar-se lliurement, doncs va sortir el senyor Prudent i va dir no, això no està bé perquè no l'entenem nosaltres. I per tant aquest senyor que no parli, això està en el llibre, en el llibre de l'Epístola als Corintis, aquest senyor que no parli si no hi ha un altre que té el do d'interpretació, que era la traducció. I la traducció és una degeneració, traductor i traductor, és una traïció, no? I es rebaixava. Jo recordo, per exemple, l'Agustí Xaló, que és un home molt, molt rigorós i molt racional, però que també és una potència, un borbotone, que té una... Ell diu fulgurancies no homèniques, això, ell diu les té ell. No? Quan parlen, és com el Júpiter, donant bé, el Júpiter dels trons, que les diu grosses. Llavors, no era suportable, és anargant aïllat. I al final, tota una colla de gent li va fer una mica d'ambient i va començar a poder-se fer créixer una miqueta el seu i tal. I aleshores va aparèixer una personeta molt maca, que es diu Martí Olivella, oi? I aquest va ser secretari de Bernina per ajudar-lo amb ell a tot això i tal. I ell el que va començar a fer de savi i d'adjectiu. I va anar collant. I l'altre estava... I el van llegir. No vull saber res de tu. Bueno, l'home, doncs, deixeu-me dir d'una altra manera, que és molt divertida, però és que va molt bé per la gesta em dient ara. Quan es troba un pou d'aigua, doncs es criden unes enginyes especials, tenen unes bombes, l'enfoquen allà i comencen a treure, fins que s'esgota. Llavors diuen, el cabal que té aquest manantial és de tant. Si demanes més gent, n'hi ha. I llavors el deixen que se'n faci i tal, no? Però primer, per saber el que dona de si, primer l'extrem, el Martí Olivella va intentar fer això amb l'Agustí Xaló, i li va donar una patada que el va enviar no sé on. I aleshores el Martí Olivella, amb tota la bona fe del món, va fer un llibre, diverses coses sobre l'Agustí Xaló, no? I l'Agustí Xaló els avorreix aquests llibres perquè diu que no, que estan rebaixats, que allà no hi ha el que li vol. Està, perquè el Martí Olivella ho ha fet perquè entri bé, perquè li acceptin, perquè els grans catedràtics es va fer una consulta, tres catedràtics d'economia, etcètera, no? Doncs els hi donava edulcorat perquè se l'en passessin, no? Els economistes distingits, que diu l'Agustí Xaló amb molt d'humor. Sempre que parla d'aquestes, diu els economistes distingits. Doncs, bueno, és un cas típic d'aquest problema, no? I el profeta té el problema de la interpretació. I aquesta interpretació és això que posa aquí, no sé on, però vaja. Intèrpretes, assignes, aquí, intèrpretes, que és una de les carismes. És a dir, és un autèntic carisma quan interpreta bé, però quan interpreta rebaixant es va convertint en un mestre ja acadèmic i tal, no? Els mestres aquests, els gurus, hi ha gurus bons i gurus dolents, hi ha gurus, a més, que no solament fan aquesta feina de rebaixar, sinó que fan la feina de no deixar pujar els deixebles, que no deixar pujar mai sempre sota d'ells. Tot això són desastres, no? Bueno, però estàvem en harmonia, i poso aquí les utopies, no sé si recordeu que parlàvem de regne l'altre dia, a baix a Comene, parlàvem de regne, que era l'utopia realitzada, dèiem, en concret. Per exemple, aquí que estem treballant amb vos, perquè tots calleu, tots en dieu que sí, tot el que heu dit. Doncs, això és una broma que m'he posat per aquí. Doncs, a vegades hi ha racons de la vida que les coses van bé. No duren gaire, però n'hi ha, no? Això seria el regne. Però la idea abstracta de com hauria de ser el món, perquè anés bé, això és l'utopia, no? I llavors posa aquí utopia, aquí poso llei divina perquè és la Torà, que és una paraula hebrea. Els hebreus tenen una tradició seva pròpia, una revelació seva, que és que posa per dalt, doncs que Déu els hi va donar l'utopia, en forma de lleis, i és la llei, la famosa llei de Moisès, que és la que se'n diu la Torà. I la Torà és la seva utopia, i en la vida la van anar realitzant més o menys, etcètera. Doncs això és l'utopia. Penseu una cosa, que estem acostumats a entendre l'utopia com una... Ah, sí, potser sí, a lo millor serà, però vaja, l'utopia vol dir no té lloc, utopos vol dir sense lloc. I per tant, això no serà mai. Això és anar contra l'esperit. Aquí l'utopia te la creus o no te la creus? Si te la creus, te l'has de jugar.
has de procurar que sigui veritat. Si no estàs jugant amb l'esperit, això no es perdona. Això porta escatòria, condemna. Cadascú té la seva manera, el paradís, per exemple, el cel, l'Olimp pels grecs, el Valhalla per als germànics, el regne de Déu, que és la de la Bíblia. Hi ha una paraula que diu Sheol. Bueno, llavors hi ha dues o tres paraules, aquí tres paraules, Sheol, Hades i Infern, que són els negatius, igual com allà hem posat els dimonis i els àngels, tot això barrejats. Doncs aquí també posem el cel i l'infern barrejat, perquè en l'escatón és cel i infern, és posta de sol i és terratrèmol. I Sheol, què vol dir exactament? Sheol és el nom hebreu de l'infern. El que passa que no tenia una idea d'infern tradicionalment com el Nou Testament. La tenia més aviat un lloc fosc, molt semblant a l'Hades dels grecs, un lloc de vivència disminuïda, que no et mories perquè no tenies com una bruna mica latent, una vida avorrida, una vida tonta, una vida sosa, una vida fosca, una vida disminuïda, no? Baixada de tot. Això és la idea que tenien els hebreus primers. I els grecs també, l'Hades dels grecs també és així. I en canvi l'infern és més aviat una cosa de dimonis, infern de foc, i de càstig i de tortura i de totes aquestes. Cadascú se l'imagina com pot. Això és que tot això ho he posat a l'abstracte i a l'expressió, a la imagineria. Jo defenso que és molt probable, això ja després us ho vaig dir, que no sé quantos subirus, la pastoreta aquella de Lourdes, la Bernadette Subiru, doncs va tenir una aparició, una cosa rara, allà al bord del riu, i Sant Joan de la Creu va tenir una altra damunt d'un moment seu. I probablement tots dos van veure la mateixa cosa que la transcendència. Però cada un l'expressa, la imagina, a la seva manera. I l'error nostre és prendre'ns al peu de la lletra aquesta imagineria. Aquesta imagineria suggereix, no diu, suggereix. I s'ha d'endeviar. I a més, hem de ser prou humils per reconèixer que ens devem a la nostra imagineria. I que per tant, si tu tens una imagineria de tipus tempetes, més aviat tindries de ser devot a la Mare de Lourdes. Però si tens una imagineria de tipus que seria de monges de clausura, llavors millor que te'n vagis cap a Sant Joan de la Creu. No sé si m'explico. Cada manera de ser, tots tenim el cap ple d'imatges i fem servir les imatges que tenim per expressar el que podem i de la manera que podem. Llavors, no solament per falta de categoria, sinó perquè són les imatges no adequades, el que ens ha de guiar de canviar de guru, diguem-ne, o de director, o de persona que ens inspira, perquè una cosa que a la Índia, una de les coses escatològiques en aquest sentit que dic jo, no, és que la persona que ha vist un mestre, que nota que és el seu mestre, i que el porta cap a la plenitud de veritat, i no fa tot el possible per no perdre'l i per explotar-lo al màxim, diguem-ne, aquesta persona és jutjada també escatològicament. I a la Índia s'expliquen casos de persones que han fet 3.000 quilòmetres perquè el mestre se li va marxar a un altre lloc i ell seguint el mestre o a Rodení perquè no va poder anar al principi i tal, travessa tota l'Índia i se'n va buscar el mestre a la quinta punyeta. Perquè cada persona té el seu mestre, per dir-ho manera. Si és que és un mestre que està a l'altura, perquè pot ser que no el trobi, però també és una de les coses que sol passar a la vida. Jo poso un exemple per donar totes les immodèsties perquè és perquè cadascú parla del que en sap, no? Però la meva mare és un exemple d'això. És a dir, de jove era molt bastant lleugera, una persona mia, una dona com qualsevol altra que seria pel món. Però a acabar la guerra va ser terrorífica, 5 fills, petits tots, i el pare a la presó, no? I ella sola, va ser terrorífica. És una sotregada d'aquella sola despertada de socarrel. I a l'acabar la guerra va descobrir-se el Felineri de Gràcia, que era una meravella. Doncs se'n va enganxar, se'n va l'Himneri, com una lapa. I se'n va l'Himneri va començar a explotar, va haver una escatologia, va haver el cicle, i va haver-hi, puf, va explotar, se'n va l'Himneri. Seria molt interessant explicar tot això, no? Però en detall. Però, sí, el de Gràcia, eh? No el de Barcelona, el de Gràcia, el carrer del Sol de Gràcia. Sí, sí. Bueno, era una meravella, allò era una meravella. Jo vaig viure de nano, perquè se'n va portar tots els fills d'allà. No, però vivia a Gràcia, però... Actualment encara hi és, però només queda el pare Coll, Joaquim Coll, eh? Bueno, que era un epígon, no, d'aquests, però no en parlem. Doncs es va explotar allò, doncs ell es va quedar sense res i es considerava que necessitava encara, doncs se'n va anar per un altre lloc i va trobar, ja me'n recordo quin, va trobar el mossèn no sé quan, va trobar el parròquia de Senyor de Pons. Es va acabar el parròquia de Senyor de Pons, va anar a les manetes d'Anglí, no? I allà hi ha un mossèn també que es diu Vergés, no? I li sembla, abans va estar a la capella francesa perquè diu un francès que ho veia millor que els altres. I anava buscant el millor, no de tothom, el millor per ella. Però era una persona que sabia buscar el seu aliment, crec. I sempre estem queixant de que no tenim, que tot és una desgràcia, perquè busca, crec. Si no busques és que ets un desgraciat. I busca troba. Em permets tallar-te? Sí. Aquesta Setmana Santa m'he anat al nord de Càceres, que hi ha un parc natural que es diu Montfrau.
i anava a veure els voltors, els buitres. I a part d'això m'he trobat que a l'hora de menjar no hi ha verdura i no hi ha amanides. Està bé. Van anar al monestir de Juste i vaig començar a tot això que s'està explicant de l'edat mitja, ho vaig viure. Jo que fa 20 anys, que no ho sé, me'n recordo la història d'Espanya, me l'he trobat allà al mig. I que aquesta gent encara continua amb la història d'Espanya, de que l'emperador Carlos I d'Espanya V d'Alemanya, allà encara existeix. I això existeix. I vaig acabar el divendres, no, el dijous sant, con los empalados, que és un senyor que diu, escolta, si la meva dona no es mor, m'empalo. I si es mor, no. Fem negoci o no fem negoci? Que és un senyor que es posa a fer negoci amb Déu, però tal qual, i se'l creu. I tenen l'honor, per mi el respecte, de fer negocis amb Déu. Escolta, la meva dona s'ha mort? Res, s'ha acabat. La meva dona s'ha salvat? Ah, sí, llavors m'empalo. I empalar-se és agafar un pal, te poses la cinta i te lliguen. Però això és una cosa familiar, privada, que no té res a veure amb l'Església. Està la processó del poble, s'acaba la processó, s'acaba el dijous sant, llavors quan són les 12, la 1, les 3, les 4 de la matinada, algú surt de casa seva amb els seus familiars i alguns despistats estem allí mirant, llavors fa un via crucis, però no té res que veure ni... D'empalado. Però això no té res que veure, no és una cosa que es fa a l'Església ni res. M'ha fet gràcia... És una tradició d'aquell lloc... De la gent del poble. M'ha fet gràcia com encara conserven la història d'Espanya, conserven, diguem, una religió encara, i tenen una vida molt més natural que nosaltres. Diguem, a mi jo m'he sentit, diguem, he entès tota, diguem, aquella forma de viure. Això que estaves explicant ara aquí quadra molt bé. Estem a la teoria. Sí, em deixeu dir dues cosetes més perquè és l'hora. Dues cosetes més, només. En subjecte, en què subjecte, trobareu líders carismàtics, persones mítiques, individuals col·lectives, herois, superhomes, etc. Bé, tot el que passa per aquí. Això, diguem-ne, està a la punta d'aquests, però és important. És el tema del liderisme, en el fons. El líder pot ser o no ser, si és necessari o si no és necessari, doncs poden haver-hi individuals i col·lectius. El poble de Déu a Israel, el poble de Déu, que era un líder col·lectiu, oi? Que es considerava una espècie d'entitat. Vull dir que els subjectes poden ser individuals o col·lectius i mirats des d'aquest aspecte poden ser carismàtics. Però el carismàtic, com tot, pot ser dimoni o àngel. I per exemple, Hitler és un líder carismàtic dimoni i Gandhi és un líder carismàtic àngel. Però poden haver líders carismàtics, mentre ocupin el seu lloc i amb les condicions que representen, perquè el terrible és que es lliga això amb el dret, entens que està a l'altra punta, està a l'altra banda, tot això. És a dir, això és el tipus subjecte, subjectiu, i que de vegades en situacions difícils és essencial. La justícia lombarda de la dictadura, no? Un moment de la dictadura. Una altra cosa que us volia dir és per la banda aquesta de comunió. Aquí que poso comunió, veieu? Aquesta part d'aquí. Doncs, tradicionalment, sempre hi ha hagut la tradició contemplativa. Aquí ja veureu el que es va estirar l'altre dia, de concentració, veieu, d'arana, subjecte, aquí meditació d'Illana, i aquí en un moment de samadhi i contemplació. Llavors, hi ha hagut gent que s'han reunit per fer una comunitat humana de convivència exemplar. Fer un esforç i un compromís, no solament exemplar, sinó el que se'n diu tradicionalment estats de perfecció. Estats de perfecció no vol dir que sigui l'utopia que estigui perfecta, no vol dir això. Vol dir que intenten posar-se ells en aquesta situació. I això normalment és comunitari, però originalment podia ser individual. I aquí hi ha una cosa, per exemple, Gandhi ho practicava molt, jo recomano més en sortir tard una mica directament, tant a nivell individual com col·lectiu com còsmic. Doncs perquè l'espiritualitat pot ser entre les tres. El que acabes de dir tu, per exemple, que és familiar. No? Cada família hauria de tenir la seva religió, per d'alguna manera. Cada persona hauria de fer-se la seva, inventar-se-la ella. Inventar-la vol dir tenir, en llatí vol dir trobar, no vol dir imaginar-la, no. Inventar vol dir trobar una cosa, trobar el teu camí. I cadascú ha de trobar el seu camí, individual, col·lectiu, de col·lectivitats petites, de col·lectivitats grans, tot necessita cos i ànima, no? Bueno, llavors hi ha llocs que tenen, jo crec, la sort de disposar d'unes persones que formen com fan un experiment de vida, i com està posat una mica cap a la banda d'allà, la banda que limita també amb arquetips, tota aquesta ratlla d'aquí,
limita amb la part, diríem, estructural. Cap aquí, aquí és estructural. Doncs són una gent que intenten, són, tenen una regla normalment, la regla de Sant Benet, per exemple, la regla de Sant Bernat, la regla de Sant Agustí, tenen una regla discutible, que en un lloc és una, ells tenen diferents vocacions, diferents estils, d'acord, els franciscans un, els jesuïtes un altre, etc. A l'Església Catòlica tenen la mateixa condició que estan les dones i els homes separats. Això també és una cosa llarga d'explicar, que seria bo doncs, que no fos així. A l'Índia tenen uns noms canviats que són com pobles, a l'Arsa de la Basta va fer, per exemple, l'Arca, com un experiment amb una microsociologia, per dir-ho d'alguna manera, no? I llavors tenen uns vots, que la paraula vot també sona molt malament aquí a Occident perquè està degenerada, però vot vol dir apagar-lo, vol dir que tu ofereixes a Déu una cosa, que vols. Inclús aquella cosa que costa tant, que és l'obediència, no? No és obediència a un superior, és obediència a Déu. Entens una cosa? Jo vull fer el que em doni la gana, però no vull fer el que em doni la gana, vull el que Déu em demana. És que jo amb Déu no tinc obediència, tinc acuerdo. Bueno, però molt bé. És la teva vocació. La meva manera de sentir. Però altres, doncs, tampoc s'ho veuen, no es veuen tan amunt. No es veuen... Això no és estar amunt. És igual, igual, amb acuerdo, és igual, igual. Ah, doncs no, llavors no. Oh, quina vergonya! Això es diu obediència. Això es diu obediència. Això es diu obediència. Això es diu obediència. El problema que estem lluitant aquí és tota la càrrega de males experiències que tenim al darrere sobre cada una d'aquestes paraules. No? Però el que vull dir és que, per mi, en una societat, per exemple, els jueus i els islàmics tenen unes coses d'aquestes que acabo d'explicar amb vots i tot això, i són militars. Per exemple, tenien els cristians a l'hora mitja, les ordres militares, sí, els homes. Sí. No? I els militars dels tributs són militars. Són experiments d'això, de vida en comú, que intenta ser comunió. És una vida comú que és òlica. Que tots són de tots, i tots es avancen a tots, i tots s'estimen a tots, i tots comprenen a tots, i tots estan donats a tots. No? Això és un experiment preciós. És com una espècie també de testimoni en una societat. Jo tinc dos germanes així, tot que ja fa més de 50 anys que viuen així. Una cosina que també està al Congo, que fa 50 anys que està al Congo, i també està vivint així. És a dir, tenia molta tirada jo. Llavors, doncs, el que volia dir és que tant si és col·lectiu com aquí, com si és individual, doncs el Gandhi demanava que tots els que lluitessin amb ell es comprometessin públicament amb unes quantes coses que eren bastant més difícils que els tres vots aquests tradicionals. Doncs aquests compromisos, i gent compromesa. Gent compromesa a totes, perquè estem a nivell no humànic. Tot això és importantíssim i també està per aquí. I bé, deixem-ho perquè ja és l'hora i d'això. I la fe? M'ha saltat. I la fe? Bé, la fe hi ha dues classes de fe. Hi ha la fe en què i la fe en. És a dir, això ho expliquen molt bé en el curs aquest, la creença, que no deixa la fe. Crec que o crec en. Crec que Déu és creador del cel i de la terra. O crec en Déu, que diuen que és creador del cel i de la terra. És molt diferent, no? Aleshores, doncs, creure que pertany als arquetips, a la banda aquella de l'altra banda, des de la metafísica, o creure coses, encara que siguin divines. Les teologies que estan posades aquí, perquè miren, estan a l'hora de toc, que no vaig usar, no? Però, per exemple, cap aquí, més aviat he posat teofania, i suprema potestat i que per tant posar coses d'estructures. Doncs creure unes veritats revelades és una fe que no salva. Creure en la transcendència, d'acord a cor, salva. I això, aquesta fe no és cega, és lúcida, perquè t'has trobat amb l'estimat. Entens? I és amor, és sinònim d'amor. No sé si et contesto. Sí, és una fe meravellosa. Exacte, que és la fe protestant. Ah, sí? Els protestants quan diuen fe volen dir això, els catòlics quan diuen fe volen dir l'altre. Els catòlics quan diuen això no diuen fe, diuen amor o caritat. Ah, però és això de les paraules que tenen un sentit humà. Però per això necessitaria una espècie de vocabulari o el que sigui, o de lliçons d'història, no? Perquè estan en paraules de mala manera. I a mi arreu de tota ganància de pescadores. Vull dir que tot això fomenta molt que el poder s'hagi apoderat de tot això. I avui dia també ja han desacreditat tant els mites autèntics, clàssics, tradicionals i rics i tot això, i els han substituït per el Michael Jackson, i per la Madonna, i per els altres mites que hi ha, o la tecnologia, o el mòbil, o el que sigui, coses, no? Llavors, el creure... Sí, el creure, la ciència. El creure que seria més aviat físic, no? Més aviat pràctic. Sí, sí. El creure en
Seria abstracte. És a dir, creure que seria objectiu, i creure en seria subjectiu. Això. I la que salva, la que toca, la que transforma, es creurà. I això val només per Déu, val per creure en el pare i en la mare, creure en l'amic, o inclús creure en l'enemic, que és una de les gràcies al gàbia. Que li va a l'enemic no pensant que el mataràs, que pensant que podria ser molt millor del que és. I creu més en l'enemic que l'enemic creu en ell mateix. I això és una de les gràcies al gàbia. I això és molt important. Perquè tots tenim a darrere un àngel bo. També tenim un dimoni. Però normalment en l'enemic veiem el dimoni, en l'enemic veiem l'àngel. De fet, el gran diu que es tocava de vegades. Era molt dur amb els seus amics i era molt... entrava molt amb els enemics. S'ha acabat? No. No vol acabar-se aquesta vegada. Si es troba bé, ja vol acabar-se. És que deus haver començat més tard. Sí, hem començat més tard. Clar. Les cintes totes dues són... Bueno, gràcies perquè està parlant d'aquestes coses amb gent amiga que t'ho comprenen i tal, i m'ho parla d'aquelles grans. Sí, que ho és. Jo ja sóc, però sobretot Ai. Està... Doncs jo, està maltratat expressament. És que... Sí, no, sí, de l'avantguàrdia, que deia que en Reagan i Mitre consultaven milers. Ah, sí, no, ara. Això que... El diumenge...